Hola, què tal? Com estàs? Cada vegada queda menys perquè puguis obrir el teu negoci local. Tornar a obrir les portes després de moltes setmanes de tenir-les tancades, d'estar perdent ingressos, d'estar gestionant tot el que és la despesa, intentar minimitzar la despesa. I arriba el moment en el que has de concentrar-te és en com recuperar aquests diners perduts i com aconseguir aquests ingressos. Però en aquest procés estic segur que també et sorgeixen moltes preguntes. Quin serà el comportament del consumidor? Què és el que esperarà de les botigues? Què és el que li hem d'oferir per aconseguir rellançar el que és els ingressos, les vendes del teu negoci? Per això mateix he preparat aquest vídeo en el que et parlo del comportament del consumidor post-Covid. Abans de començar, però, vull aclarir algunes coses. El que explicaré a continuació es basa en estudis fets a partir d'enquestes, així com també estimacions fetes a partir d'anàlisis de comportaments dels consumidors que han tingut en crisis anteriors. No obstant això, la situació VICA, variabilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat fa impossible predir el comportament del consumidor d'una manera totalment fiable com si tinguéssim una bola de vidre. Ara bé, aquesta impossibilitat de predicció absoluta no ens ha de portar a no considerar la informació que ens aporten aquests estudis, sinó a agafar-la com a punt de partida per definir una estratègia de màrqueting que sigui consistent, però a la vegada dinàmica i atenta als comportaments reals que es detectin en la situació de nova normalitat i els canvis que hi pugui haver. I és que un altre aspecte que cal tenir en compte és que el comportament de les persones no serà el mateix a curt termini, a mig termini i a llarg termini. Per això, cal estar atent o atenta a aquesta evolució i, sobretot, no deixar-se portar pel tipus de consum que hi pugui haver durant els primers dies o setmanes posteriors al confinament i fer extrapolacions a mig i llarg termini. Perquè, de fet, es preveu una primera crescuda molt puntual just al finalitzar el confinament de determinats productes, però que no durarà gaire, ja que es podria una autolimitació en el consum. De la mateixa manera, també és cert que la nova situació afectarà de manera desigual els diferents sectors. Així, per exemple, no es veurà afectat de la mateixa manera el sector del turisme, especialment l'internacional, que l'alimentació o la moda, que també preveu que tingui una recuperació molt més lenta també a nivell de vendes. Fets aquests aclariments, comencem. Miraré de fer referència a 3 aspectes en els que els diferents estudis coincideixen i que, sota el meu punt de vista, són els que donen una imatge més global del comportament del consumidor, sobretot a mig termini. És cert que en alguns d'aquests estudis ofereixen dades molt específiques segons grups d'edat, gènere, nivell socioeconòmic, però també és cert que són resultats amb mostres relativament petites i que, per tant, no sempre es poden extrapolar. Precisament per aquest motiu és per això que només m'he centrat en aquelles grans dades, aquells grans aspectes en els que coincideixen els diferents estudis, perquè són els que precisament et poden servir d'orientació o base per veure per on van els tiros i tenir un punt de partida per plantejar la teva pròpia estratègia de màrqueting a partir de la realitat concreta dels teus clients i dels teus consumidors. Comencem, doncs. El primer aspecte, i potser el més rellevant, ja l'he citat. Es tracta d'una baixada del consum o del consumisme previ a la crisi provocada per aspectes molt diferents. Per exemple, com pot ser la desconfiança en el propi procés de compra, per el tema de la seguretat, etc., la sensació real o no de reducció del poder adquisitiu i, per tant, de la necessitat d'estalviar, o per la consciència sobre la necessitat d'allunyar-se del model consumista en el que ens trobàvem. Aquesta reducció, però, sigui pel motiu que sigui, no sembla que posi en perill el model de la societat de consum en el que vivim i viurem, sinó que només el resitua. Un reenfocament que parteix, com veieu, de 3 arguments molt diferents per part dels consumidors i que, a més, es poden també combinar entre ells. Una segona característica del consumidor post-Covid i que està lligat amb aquesta baixada del consum té relació amb els arguments que influiran en la compra. En aquest sentit, sembla que, en contra del que es pugui pensar o de la lògica, del sentit comú,
L'interès dels consumidors per productes low cost, ofertes, rebaixes, serà important, sí, això no ho descartem, però no suficient, ja que entren en joc altres aspectes. Així, per exemple, aquesta situació d'austeritat portarà a les persones a reconsiderar les seves necessitats reals i, per tant, no compraran tan impulsivament, sinó que ho faran en base a altres criteris, com per exemple la vinculació a solucions. És a dir, que el producte o servei que estiguin buscant doni una resposta concreta a un problema o situació que el consumidor necessita resoldre, i és molt concret i molt puntual. O també una compra vinculada a valors associats al producte o al negoci, com la responsabilitat social, la proximitat, la sostenibilitat, la solidaritat o l'activisme. Finalment, un tercer aspecte derivat d'aquesta crisi i que sembla que tindrà conseqüències a mig i llarg termini és el canal de compra. I és que la combinació de comerços tancats i la por al contagi han fet que s'hagi incrementat la compra online. Això també és així perquè molta gent que fins ara no havia comprat online, especialment gent gran, ho ha fet influït o empès per altres membres de la família. Sembla ser que aquesta situació ens situï en un escenari post-Covid en el que el comerç local estigui en perill, un escenari catastrofista. Els experts coincideixen, però, que això no passarà i que malgrat el comerç online tingui una crescuda, no implicarà una reducció en les compres en els espais físics. Ara bé, això no vol dir que l'entorn digital tindrà encara més importància i, per tant, es percep com a més necessari per part del consumidor, com a part dels negocis locals. I és que un dels aspectes que no s'acabaran amb la fi del confinament i que es poden allargar en el temps serà tot allò que tingui a veure amb la seguretat en el moment de la compra. Podríem dir que fins que no es tingui una vacuna o es tingui la malaltia totalment controlada, la por al contagi i a la repetició d'una crisi seguiran presents les mesures de prevenció i seguretat com el distanciament social o l'ús de mecanismes de protecció i prevenció com les mascaretes i els guants. Això què implicarà? Doncs implicarà que durant aquest temps es planifiqui la compra sobretot per evitar situacions de risc innecessàries. I com afectarà això el comportament del consumidor? Doncs a veure, el consumidor, una de les característiques que coincideixen tots els estudis és que serà més digital. Això vol dir que buscarà aquells productes i serveis que necessita per canals online, prèviament a la seva compra, ja sigui online o sigui offline, que valorarà que el comerç tingui algun sistema de compra a distància, ja sigui a domicili o un sistema de buy and collect o pick-up, i també que el consumidor valorarà el benefici, valorarà molt abans de desplaçar-se a un negoci físic, el benefici que li suposa desplaçar-se en aquest entorn versus fer-ho via online. I fins aquí les 3 característiques principals del consumidor post-Covid. 3 característiques que estic segur que ja t'han donat idees, ja t'han aportat idees de com reenfocar el teu negoci, de com replantejar-lo, de com replantejar també el màrqueting, la manera de comunicar-te amb el teu client per recuperar la seva confiança. De totes maneres, d'aquest tema, de com aquest perfil ha d'influir en el teu màrqueting digital, en parlarem en el següent vídeo. Espero que t'hagi servit i ens veiem aviat.